retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Hola, soc Maria José i avui anem a fer albarxines farcides. En primer lloc, així tindrem tots els ingredients que anem a utilitzar. Les albarxines, pimentons de verd i roig, de les dues maneres picaet, la tomaca també picant, 2 dents d'all, sal, ceba picant i el formatge per a posar-lo damunt per a gratinar-les. Pimentó de la vera, perquè a mi m'agrada este pimentó, i un poc d'herbes provençals per a donar-li un altre sabor. Comencem. Primer que res, comencem tallant l'albarxina i obrint-la per la meitat i ara les marcarem en quadrets que després la tinguem que buidar per a posar-li tot el relleno i gastarem també el que és la carn de l'albarxina. Les posarem així i un poc de sal. I ara anem a ficar-les al microones 10 minuts perquè se facin un poc blanetes per a després rellenar-les. Ara, com ja ha acabat el temps de cocció de les albarxines, anem a treure-les. Anem a començar a treure-hi la carn a l'albarxina. Aquestes albarxines són una varietat que se diu llistada de Gandia. Anem a agarrar ara les albarxines i anem a portar-les així al costat del foc perquè anem a començar a sofregir tots els ingredients per a rellenar-les. Ara anem a calfar l'oli. Comencem per la ceba, afegim les dues classes de pimentó, pimentó verd i roig. La carn de l'albarxina, que és llistada de Gandia. I afegirem l'all també. Afegim un poc d'herbes provençals i fiquem ja la tomaca. Ara li ficarem un poc de sal. Ara anem a afegir la carn perquè està ja mitjan sofregir. Ho menegem tot perquè s'integri i ho deixem que s'acabi de sofregir. Li afegim ara un poc de pimentó de la vera. El fiquem al final perquè si no el pimentó se crema i amarga un poquet. Ara anem a rellenar-les, però abans ficarem un poquiu de sal dins de l'albarxina. Anem a ficar l'ingredient que falta, que és un poc de formatge. I ara ja per últim anem a ficar-les al forn. Ara, passat el temps, anem a treure-les. Este és el resultat de les albarxines farcides llistats de Gandia. Esta vegada han sigut rellenes amb carn. Vos anime a que compartiu les vostres receptes en el hashtag JoCuineLocal. Bon profit!